Hola, benvinguda, benvingut a un nou vídeo del taller de ioga. Avui et portem l'explicació d'una de les postures més utilitzades en el Hatha Yoga, que és el gos caravall, Adho Mukha Svanasana. Aquesta postura no té gaires complicacions, no té gaires riscos, moltes vegades s'utilitza fins i tot en l'escalfament. Per exemple, en la salutació al sol al terra, que pots veure aquí, l'utilitzem i és una de les postures principals. Bé, no hauries de practicar Adho Mukha si tens qualsevol inflamació al cap o tens alguna lesió a l'espatlla o als canells. Anem a executar la postura amb l'ajuda de l'Àlex. Molt bé, Àlex, col·loca't en la postura del nen o la postura de la llavor, assegut sobre talons, amb el front al terra i els braços endavant. Els braços estan endavant. Comencem pel que has de tenir en compte, per mi el més bàsic, que és l'arrel de les mans. Fixa't, el que has de fer és obrir bé les mans i pressionar les mans contra el terra. El pes ha d'estar repartit entre tota la mà i els dits. Un error freqüent és posar tot el pes al taló de la mà i això fa que els canells es fatiguin. Doncs no, comença prenent contacte amb el terra com si les teves mans es volguessin enfonsar. Inspira, puja el gat. I exhala, pren la postura. Estira cames, puges la pelvis amunt. I el segon gest, amb els colzes estirats, el pit va enrere, el cap cau. De fet, aquí estem estirant bé les cervicals. Un dels grans beneficis del gos caravall és com la sang arriba al cervell. I el tercer pas seria col·locar les cames. És important que conservis la corba lumbar. Si tens els isquios curts, flexiona genolls i aixeca talons. El còccix vol anar cap al cel, vol mirar amunt. Aquesta és una molt bona postura del gos caravall. Si ets flexible, doncs estira les cames i porta els talons al terra. Òbviament, abans de col·locar-te en estàtic, hauràs d'escalfar. Això ho podràs veure en els vídeos que t'hem mostrat abans. Molt bé, descansem una mica, Àlex. Flexiona genolls, ves al darrere i torna a la postura del nen. Sempre que t'inverteixes, ni que sigui una semi-inversió, com en aquest cas, és important que et donis un temps perquè les sensacions del cap es recuperin. Llavors, queda't aquí, a la postura del nen, fins que les sensacions de cap pesat passen. Anem a ensenyar-te les variants del gos caravall. Si ets principiant, t'aconsello que comencis per postures fàcils. Anem a fer aquesta postura més fàcil. Com? Doncs més oberta. Separa les mans com els bordes de l'estora i els peus també. És un gos caravall quadrat. Aquí és molt més fàcil mantenir. Llavors, un dels trucs és ajustar la distància entre peus i mans perquè estiguis còmode. Pots col·locar els peus endavant fins que els talons caiguin. Quan cauen els talons, el pes descansa i la postura no és tan fatigosa, sobretot per les mans. Una manera de fer-la més difícil? Doncs al contrari, mans ben juntes. Descansa un moment, mans ben juntes. I amunt, peus ben junts. Veieu? Aquí és bastant més difícil. Si tens un nivell mig o alt, la pots intentar. I si vols més intensitat, podràs aixecar una cama. Però primer, separa les mans. Torna al gat si ho necessites. Separa mans. Ben concentrada, ben concentrat, aixeques la cama amunt. Ben amunt, ben amunt, ben amunt. Ara sí que tens una inversió completa. Veus? Gairebé fas una línia entre cama, esquena i braços. Això significa un gran aport de sang al cervell. Segurament podràs mantenir aquesta postura poc temps. Aquí l'Àlex està fent molta força. Descansa. Si vols, perquè sigui simètric, fes l'altre, així no et maltractarem durant aquest vídeo.
Molt bé. I descansem. Porta genolls al terra i torna a la postura del nen. Bé, el gos caravall no s'hauria de compensar gaire, perquè no té riscos i generalment deixa el cos molt bé. Però després de practicar moltes vegades, ve de gust obrir la zona de la pelvis. Això ho farem amb el gos cara amunt. De fet, gos cara amunt i gos caravall, l'Àlex ja ho està fent, són dues postures que combinen molt bé. Baixes la pelvis com si fessis una cobra i tornes al gos caravall. Una vegada més. I tornem a la postura del nen. I l'últim que et diré del gos caravall, si vols augmentar els seus beneficis, pots incloure Uddiyana Bandhas, l'abdominal hipopressiu. Ara ho farem una vegada. Ens col·loquem en el gos caravall. I aquí es tracta de quan treguis l'aire, amaguis la panxa endins. Aquesta respiració té molts beneficis, és un gran massatge a tota la zona visceral. Molt bé, doncs si t'ha agradat aquesta explicació del gos caravall i en vols més, subscriu-te al nostre canal. Moltes gràcies!